Hola, soc Daniel, soci fundador de Ramonas Barcelona. I jo soc Llúcia, també sòcia fundadora de Ramonas Barcelona. Ramonas Barcelona és una botiga dirigida a les persones que utilitzen la bicicleta a la ciutat. Aquí aglutinem complements i accessoris una mica apartats del que és el ciclisme esportiu. És més centrat per a gent que va en bicicleta per la ciutat. Bé, la idea ha sorgit el 2007, quan hem vist que nosaltres, com a usuaris de la bicicleta, no trobàvem complements i accessoris per anar vestit d'una forma adequada a la ciutat amb bici. No? Estava el ciclisme d'oci, esportiu, n'hi havia ofertes, però per a la gent que utilitzava la bicicleta de la ciutat no n'hi havia. I així hem començat. Hem començat per una borsa, que era el Forge al mateix temps, i a poc a poc hem anat afegint productes que facilitaven el dia a dia a la ciutat. Aquesta és la part de visibilitat que tenim, que són tot productes amb material reflector i és sobretot perquè et vegin a la nit. Llavors, això són enganxines reflectores, hi ha diferents formats i dissenys. Després tenim això que són bandes per al pantaló, per protegir el pantaló de la grasa de la cadena i que no s'enganxi. Això són uns clips magnètics de colors, tots els colors són reflectors també, i van bé per posar a la bicicleta mateixa o també a la roba. Aquí tenim una exposició de la varietat de timbres que tenim i és el laboratori perquè la gent vingui, pugui tocar-los i és molt gràcies perquè realment desperta aquesta cosa infantil i tal amb gent gran, no? Que molt... Hi ha gent gran que es compra timbres per a nens i no li diem que són per a nens, cadascú. Aquesta és una part de timbres una mica més retro que tenim, de productes una mica més clàssics potser per anar a la feina. De fet, ve molta gent a la botiga i mira i tal, i diu, ai, m'he de comprar una bici, que és molt bo, com és que inspirem les ganes d'anar en bici, però a nosaltres això és el millor que ens pot passar, no? Altres ciutats, com Amsterdam o Copenhague, una altra ciutat amb més tradició de bicicleta, sempre pots veure gent de totes les edats i tot tipus de gent anant en bicicleta. Un poc també és per això el nostre logotip també, un elefant en bicicleta, és que tothom pot anar en bicicleta. La meva via es deia Ramona, és una mica un homenatge, però també ho vam fer perquè volíem desvincular-se de la paraula bici, tot el que tingui que veure amb bici, sempre ha de portar la paraula bici i ens volíem una mica desvincular que sigui algo realment personal, no? Ens centrem més en la gent que va amb bici, no tant en la bicicleta en si. Jo soc uruguaià, fa 12 anys que estic aquí i vinc del món del disseny, disseny gràfic, comunicació i publicitat. Soc valenciana i vinc del món, bueno, soc dissenyadora de vestuari per teatre. O sigui, que venim d'un món diferent. De fet, ell fa com, no sé, des que vas arribar aquí, que era un dels únics bojos que anava en bici per Barcelona. La ciutat ha canviat molt, tot i que també pot canviar molt més. Sí, ha de canviar molt més, però realment està molt més preparada que fa uns anys. Tira, tira, tira!